Ja podem començar a riure. Doncs, bueno, quan ens diguin per aquí. No, no, ja està. Ah, ja està. Ah, ja estem en directe? Vale. Va, doncs toca donar-vos les gràcies per venir. És, fa patxoc a veure-us i saber que genera interès conèixer els candidats. Bona nit, Josep Anton. Bona nit, Anna. És les quartes eleccions que es fa a la política de cafè. O sigui, fa 12 anys que es va començar a fer aquest format per tractar d'apropar els candidats a l'alcaldia del nostre poble al públic. I per això es fa a un bar. Per això es va tenir la idea de fer-ho al Tarambana quan estava a la carretera al costat del Teatre Auditori. Allà es va fer dues edicions, aquí ja en portem, aquesta és la segona. I sabem que els alcaldables els agrada venir, però també és el que tenen una miqueta més de... Ai, perquè hi ha públic i el públic els hi pot fer preguntes. Ho dic perquè més endavant us donarem teu a vosaltres amb un micro i li podreu preguntar el que vulgueu als convidats. De fet, l'Anna i jo moltes preguntes no en farem, perquè la majoria són de xarxes socials, de correu, perquè hem fet que la gent hem convidat a la gent a que ens faci arribar les seves preguntes. I ho resumim molt breument, per aquest espai passaran 8 convidats dels 9 candidats que es presenten a les eleccions. Ho hem dividit per sorteig en 2 dies, 4 avui, 4 demà. Intentarem fer uns blocs ràpids i dinàmics de 25 minuts, per tant ja demanem d'entrada que les respostes també siguin el més àgils possibles, perquè així també tindrem temps perquè vosaltres pugueu intervenir. I us convido que si teniu mòbil, doncs feu servir el hashtag política de cafè per fer preguntes, jo estaré aquí pendent dels tuits que arribin, i així com és una forma més immediata de poder anar llançant preguntes segons arribin en directe, i també si hi ha gent que ens està veient des de Tele Cardedeu o streaming, ho pot anar també participant d'aquesta forma. Així que comencem. I donem la benvinguda a l'Enric Oliver, l'actual alcalde de Cardedeu, alcaldable novament, i la primera pregunta inevitable és per què et tornes a presentar, Enric? Bona nit. Molt bona nit, moltes gràcies per convidar-me. Per què em torno a presentar? Sí. Doncs perquè em fa molta il·lusió. Em fa molta il·lusió i hem aconseguit crear un equip que creiem que podem fer-ho bé, que sempre... Això tot és un procés, eh? També és un procés, portem 4 anys, hi ha moments en què penses que 4 anys potser en tens prou en 4 anys, però bueno, et vas imbuint de la mecànica i de les formes de fer, dels projectes. Veus que hi ha coses inacabades que t'agradaria acabar, de fer-ho més bé. També dic jo, ho he dit moltes vegades aquests dies, que la primera vegada la majoria de les coses no surten bé, o no sempre surten bé, i per tant hi ha coses a millorar, hi ha coses que pots enfocar millor. Creiem que estem enfocats aquesta vegada i que podem fer-ho bé. I per tant aquest és el motiu que, bueno, entre tot això, l'assemblea que m'animava i el grup de gent que anàvem confegint la llista, doncs em motivava especialment, i per això, i aquest és el motiu de tornar-hi. Relacionat amb això... Sí, ara que menciones la llista, si et sembla, llançam la primera pregunta que ens ha fet arribar. Diu, veient la llista, no hi ha abundància de militància als llocs amb possibilitats de sortir. Diu, hem de veure'l com un possible govern de tecnòcrates? Els regidors no haurien de deixar una empremta política i la tècnica pels tècnics? No necessàriament, no necessàriament. El fet de que siguem independents, jo considero que és un... o la majoria d'independents crec que té coses molt bones i molt positives. En algun moment se'ns pot dir que estem subjectes a unes directrius o a una política de partit. En el nostre cas crec que no és així. També està bé tenir pulmó de gent de partit, perquè són els que també hi són sempre, i és important que hi siguin, mantenir-los, cuidar-los, i que hi siguin durant molts anys, perquè són els que empenyen fort. Però al moment de fer llistes, si has de demanar carnets, ja és prou complicat fer-les, i a més has de demanar carnet, és complexa. La millor manera és prescindir de si ho són o no ho són i fer la llista que creus que ho pot fer millor, i crec que aquesta vegada l'hem pogut confegir. Doncs ara farem un test molt ràpid, que ara sí que et demanaria que fossin respostes molt breus. La primera, quins elements creus que ha de lluir la façana de l'Ajuntament de Cardedeu? Indiscutiblement els que han lluit aquests 4 anys, la bandera estelada, i ara darrerament m'agradaria que no haguessin de lluir. Desgraciadament estem en un moment complex i per tant sol·licitar la llibertat dels presos polítics i el llaç és en aquests moments imprescindible. Quin pressupost aproximat heu destinat a campanya electoral? Amb això anem molt cuidats, perquè des de Seu Nacional, i això quan dèiem això dels
dels de carnet o els que són militants ens ho han exigit molt, perquè tot està molt auditat i està molt controlat i les factures s'han de passar en un temps determinat, ens ho controlen absolutament. Estem al voltant d'uns 2.800, 3.200 euros. Ens pots dir una contradicció del teu partit? És a dir, en què entres en contradicció amb el que opina el partit que representes? Aquests 4 anys he pogut anar sovint a reunions d'alcaldes, quan era el Consell d'Alcaldes que convocava el Consell Comarcal, i altres trobades a nivell de grup, a nivell comarcal, i jo era una mica l'ovella negra, molt sovint, perquè a nivell partit, i ara potser hi ha algú de la colla, que a nivell partit es fan números i es calculen si tants regidors donaria capacitat d'estar en un Consell Comarcal o en un consorci determinat, i a mi això m'ofenia, perquè quan ens deien hem de ser, jo sempre els deia hem de cuidar-nos del poble, i per tant aquesta sempre era jo l'ovella negra en moltes d'aquestes trobades, de que deia, escolta, no parlem tant de què podem fer extra municipi, jo sóc un escollit municipal i per tant la meva vocació ha de ser únicament el municipi, i amb això en algun moment m'he confrontat. Quina imatge tens a la fotografia del WhatsApp i per què? A la futura? A la fotografia del WhatsApp, de perfil. Ara em sembla que li tinc dins d'una furgoneta, una Volkswagen, una T2, molt content al moment de recollir-la. Què és el primer que ensenyes de Cardedeu quan portes gent de fora? Ho he anat canviant, perquè rebem des d'estudiants alemanys que venen a fer intercanvis i els hi fas una mica, els expliques una mica la història del municipi, fas algun casament i sobretot si són gent de fora també els expliques cap on anem i quin poble volem i estem dissenyant. Ensenyar específicament no els passejo. Ho dic també pel temps, Sí, sí. Molt bé. I, per últim, perdó, quin comerç trobes més a faltar dels que han tancat? Dels que han tancat? Quin trobes més a faltar? O dels que mai hi ha hagut, que hi hauria d'haver-hi. Trobar-me a faltar, pròpiament, jo sé que, i això és un acudit que una vegada, no és un acudit, però algú es reclamava, home, és que des que han tancat les novetats, la resposta que jo feia quan algú em deia que han tancat les novetats automàticament era dir, bueno, i la darrera vegada que havies anat a les novetats, quan és? I em deien, ah, sí, fa 4 anys vaig anar a buscar els Reis de no sé qui, 4 anys sense anar-hi, no? I vaig, el problema d'un comerç tancat és que no té, la gent no hi va per qualsevol motiu, no? Però en concret un comerç tancat no trobo, no darrere d'un ve un altre. El teu torn. Preguntes d'actualitat. Ja portem 8 minuts, volem anar ràpid perquè tinc el temps de preguntar. La primera pregunta d'actualitat va referida a l'enquesta dels instituts, que fa sempre una enquesta de com aniran els resultats. La recordem per aquells que no la sabeu. Esquerra us dona 10, a la CUP dona 2, al PSC dona 2, en Comú Podem 1, Junts per Cardedeu 1, Ciutadans 1 i no entren PP, Gent pel Canvi i Demòcrates. La pregunta és òbvia. Què en penseu d'aquesta enquesta? Creiem que està molt ben feta, molt ben feta, o sigui que la metodologia és correcta. La metodologia i els alumnes segur que han fet la feina com tocava i els càlculs són matemàtics i fa molts anys que la fan i per tant està ben feta, però no ens la creiem. En cap de les nostres porres havia sortit un resultat per nosaltres com aquest i seguim sense creure'ns que aquest sigui el resultat possible. Segurament hi ha un biaix, la tècnica segur que està ben feta, però no ens la creiem. Va, aquí hi ha el sobre que s'obrirà, no sabem si el dia del debat o el de les eleccions, que li hem fet fer a tots els alcaldables que passen per aquí. Tenim la de l'Enric aquí amb la seva lletra tancada. Veurem a veure si quadra la vostra porra amb la que ha fet l'enquesta. Bueno, no és una porra el que ha fet l'Institut, sinó l'enquesta. D'entrada dir-te que ja es descobrirà el dia, no sé si... No sabem quan. La gent de direcció del debat i de les primeres eleccions, no sabem quan obrirem. Però per acabar de lligar-ho amb el que em preguntàveu, a la meva porra, Esquerra, n'he posat 6. Perfecte.
Doncs, si us sembla, anem, abans d'obrir el torn de tot el recull de dubtes i preguntes, veiem l'espot d'Esquerra Republicana i comencem amb els dubtes. Espero que t'agradeu, estigui atent a això. Ei, Ric, la llibreta! Amb Esquerra, viure a Cardedeu és viure. Fes-nos confiança i vota'ns. Doncs vist l'espot, si et sembla, comencem amb les preguntes que ens han fet arribar. Diu, una veïna ens demana per solucions concretes que doneu als problemes d'aparcament al centre de la vila. Aquesta pregunta ja me l'han fet en alguna altra ocasió. Jo he pensat, quan plantejada d'aquesta manera, dir problemes d'aparcament... Jo defenso que no hi ha excessiu problema d'aparcament al poble. Tot és millorable i segur que podem fer alguna cosa millor, però el nombre de places en superfície que actualment estan ja al voltant de, o a 3 minuts de la plaça de l'Església són molt, un gran nombre. I per tant, segurament hi ha maneres de també treballar amb algun aparcament de proximitat i una bona senyalització per dirigir des de l'aparcament cap al centre, que segurament guiï el visitant i dirigeixi també des del cotxe que pugui venir des de fora o des de les organitzacions cap a aquests aparcaments. Segurament faltaria una mica més resoldre aquesta temàtica i explicar molt bé que quan s'arriba a una certa proximitat ja no cal continuar intentant aproximar-nos més a la botiga. Per mi aquest és un debat històric a Cardedeu, crec que s'ha de resoldre definitivament. Podem apropar-nos al centre a peu, a comprar amb una compra tranquil·la, pausada, que segur que és en benefici també del comerç, i ajudar al comerç en aquest sentit de fer un urbanisme una mica més comercial, si convé, senyalitzant, il·luminant i acompanyant una mica més el possible visitant i dirigir-lo cap al comerç, si convé. Però jo no sóc dels que cregui que convé ampliar les places d'aparcament. De fet, ja sé que segurament això no... Voleu respostes ràpides, no? Molt més curtes, però em van arribar a discutir que l'aparcament, aquella en superfície que hi havia el doctor Klein Sant Ramon, que com és que ens podíem deixar perdre aquella oportunitat de continuar mantenint un aparcament allà. Per mi és un error dirigir el cotxe obligar a buscar un lloc d'aparcament al centre, que això genera una circulació innecessària que a nivells de salut, evidentment, no ens convenen. Teniu dues preguntes alhora. Una ens pregunta per què només t'acompanya un regidor de la llista dels quatre de l'últim mandat i una altra que ens pregunta, creieu que els nous regidors valen la pena? Són preguntes que heu fet vosaltres, el públic, eh? Només me n'acompanya un perquè són opcions personals que cadascú pren també en algun moment de la seva vida. Qüestions de mantenir un cert estrès o un compromís i que prèviament ja havíem acordat que seria durant 4 anys, per exemple. Opcions personals de professionals, que cadascú té el seu camí i em sembla que està molt bé, a més que hi pugui haver una certa renovació. I no incomoda gens. Incomoda un moment, jo els hi vaig proposar a tots que m'agradaria que tots continuessin, eh? I de fet els hi vaig insistir, però no va sorgir perquè cadascú tenia el seu camí pres i davant d'això cap discussió i endavant. I la gent que hi ha val molt la pena, gent valenta, compromesa, hi ha coses a fer
en les que s'hi jugaran molt i per tant és molt important. Per exemple, el tema del tèxtil, tirar endavant un projecte com el tèxtil requerirà molt esforç, molta valentia. Tirar endavant un projecte com el porta, la recollida d'escombraries porta a porta també requerirà jugar-s'hi la pell i per tant gent que creu que és capaç o que vol i que li brillen els ulls quan proposes que aquest seria una mica un eix vertebrador del programa, veus que en tenen moltes ganes, és, de, bueno, és encoratjador. Fem-ne una més, per què suposa a que Cardedeu s'obri una escola privada? Perquè el nostre model és d'escola pública i de qualitat. I és claríssim, l'escola pública cohesiona, en igualtat d'oportunitats, vertebra, jo penso que és que... i de qualitat, i amb igualtat d'oportunitats i amb igualtat de, en les regles del joc per competir amb una empresa privada que hi posarà diners i per tant serà un competidor o pot ser un competidor complex de l'altre. O consensu, vols que segueixi fent recull o vols que rebotem la portem pilota? Portem 16 minuts i jo et donaria peu a que comencem. En tinc, en tenim, però... Tenim més preguntes, ens han arribat moltes preguntes per correu electrònic, també amb unes butlletes que hi havia durant la fira de Sant Isidre. Però, si us sembla, ja portem gairebé 16 minuts. I com hem de fer un test després de coneixement de Cardedeu, que a més és com bastant emblema del Política de Cafè, doncs s'obre el torn. Els candidats. I volem que siguin programes d'uns 25 minuts, com hem dit al principi, perquè són massa candidats i se n'estiguem aquí massa hores i tampoc no us volem atabalar. Si algú té alguna pregunta a fer, aixequeu la mà i us donem la paraula. Direm allò de no, sigueu tímids. I si no en teniu, tenim aquí guardades. N'hi ha ningú que tingui... No ho puc creure. A més, si alguns han vingut amb ganivets darrere l'esquena... Sí, pensàvem que sí, que... En fi, sí, jo, soc, jo vinc després, eh? Clar, ell és el que certament més complicat. Vol dir que feu, que després... Fem un altre i potser... En tiro un altre, aneu pensant. Quin projecte d'escola de música esteu pensant? L'escola de música, el primer... anava en el nostre programa, era una de les cosetes que teníem previstes o que ens agradava molt fer perquè és que el poble ho demanava, ho requeria i crec que un poble tan cultural i tan, bueno, tan implicat en aquest món era una qüestió que ens demanaven moltes entitats i molta gent a Cardedeu. Però no ens hi vam veure en cor, s'ha de reconèixer, no ens hi vam veure en cor. Una escola de música no només és decidir on la ubicarà, sinó també té un cost anual complex, en aquest cas rondava els 140.000 euros anuals de manteniment, a més una gestió complexa perquè ja has de valorar si això ho fas ho licites, si això ho fas a través de personal propi, amb la complexitat de gestionar les baixes, les altes de professors, no ens hi vam veure en cor, ho vam posposar, vam pensar que hauria d'arribar un moment o altre. I ara, aquesta vegada, el nostre model seria, com hem vist que passa a altres municipis, consorciar d'alguna manera una escola de música. No només, funciona, tenim experiències, per exemple, a la Vall del Tenes, on diferents pobles de Lliçà de Vall, Lliçà de Munt, Santa Eulàlia, Vigues, treballen amb una sola escola de música. I nosaltres ho hem deixat, evidentment, com moltes coses de govern d'aquest darrer mes, pendent que el nou equip de govern prengui decisions. Però Llinàs ens acull amb els braços oberts en el sentit de donar-nos la titulació d'Escola de Música, la titulació reglada, i a més ens diu que com que ja té l'estructura muntada tampoc significarà un cost per a nosaltres i que això no vol dir necessàriament haver d'anar a impartir classes a Llinàs, sinó que si també hi ha un grup a Cardedeu, la possibilitat de que hi hagi un satèl·lit de l'Escola de Música de Llinàs a Cardedeu i per tant impartint-se classes a qualsevol de les ubicacions que puguin sorgir a Cardedeu. De fet, Llinàs ho fa amb Dosrius, ho fa amb Cànoves i a més de que les classes es puguin fer o a Llinàs o a Cardedeu, independent del grup, també hi ha moments al mes, una vegada al mes, que es pot fer un ensemble, que en aquest cas es podria fer al Teatre Auditori i aquest és una mica... una conversa que s'ha mantingut per lligar-ho d'aquesta manera i deixar-ho en mans del proper equip de govern si ho vol emprendre d'aquesta manera. I una pregunta que abans no hem fet d'actualitat, perquè era el primer i sense saltar. Perdona, sí, digues. És una qüestió de sostenibilitat. Vols fer moltes coses i tots els ciutadans ens diuen hauríeu de fer, falta això, però és una qüestió de sostenibilitat. El pressupost és el que és
i els que són aquí, que són companys d'equip de govern, saben que per afegir-hi 140.000 euros els has de treure d'algun altre costat. I és com treure un queixal, treure 140.000 euros d'algun altre costat. Més aviat ens en faltarien per tots els costats. I per tant hi ha coses que no les pots fer de forma directa. Respons extensament perquè n'hi hagi menys, no? Sí. Preguntes? Va, ja t'he pillat l'estratègia. Què t'ha semblat d'avui la presència dels teus companys, dels vostres companys que estan a la presó, al Congrés i al Senat? Com ho has viscut? No l'he viscuda perquè era el dematí, estava treballant i no estava pendent de la televisió ni del Twitter, per exemple. Però el tros que he pogut veure mentre dinava mirant el Telenotícies m'ha semblat molt digne i molt trista. Segur que ha estat digne mentre hi ha estat, però ara ja estan a la presó una altra vegada i no pinta bé, i no pinta bé, i per tant, dol, dol. Te n'alegres quan veus que hi són, però penses que ara tornen a estar ja a punt, o si no, dins de la seva cel·la, per anar a dormir. Torno a mirar cap aquí. Ja, ningú s'anima? De debò ja, ja ho dieu? No cal, no cal, Anna, no cal, no cal. Pel temps que portem 21 minuts, anem a fer el test. Anem a fer el test final. Som-hi. Aquesta vegada, a diferència dels 3 anys, us hem donat 3 opcions. Són 10 preguntes relacionades amb Cardedeu i és posar en valor si en sabeu molts dels detalls de la nostra vila. Ai. Comença. Quina d'aquestes parades no hi ha al mercat municipal? Una xarcuteria, una fleca o una botiga amb llegums cuits? El mercat municipal... El mercat municipal, sí. Una fleca. Una fleca, correcte. Correcte. Com es diu la pàgina de Facebook en la que els cardedeuencs ofereixen roba, mobles, joguines? Opcions: jo tinc, jo necessito, qui ho vol, o no ets de Cardedeu, sinó... Deu ser... No tinc, no necessito, però és una qüestió de... Bona. Bona intuïció. Correcte. Quin és el voltatge de sortida del famós transformador del Parc dels Pinatons? Opció A, 125/220. No cal que em donis opcions. Depèn del moment del dia. O 230/400 volts. No cal que em donis opcions perquè aquesta he fet un màster. Ara, aquests dos dies, són 400 trifàsic, 230 monofàsic. Carai. Efectivament, tinc aquí la botifarra que així m'ho indica. Quina és la freqüència de Ràdio Cardedeu? 155.0? Ja no emet? O 90.7 FM? 90.7. Bon. Que continua emetent des del 79, sí que emet, i continua emetent des de l'any 79, que va començar com a Ràdio Borrego. De moment, el repel·lent. Un aplaudiment també per a la gent de Ràdio Cardedeu. Ja sabeu que jo soc molt fan de la ràdio de la tele. Gràcies. Com es diu la campana de Sant Corneli? Maria, Hilària o Cornèlia? Cornèlia. Correcte. Quins d'aquests elements té el... Sí, té el gegant Montseny als seus braços? No miris a gegant... Un borrego. No, no tindran ni opcions encara. Tenim opcions. Quin d'aquests té, eh? Un colom, una ampolla de ratafia o una raqueta de pàdel? A la mà, has dit? Sí, amb una de les mans. Aquests sí. Que volen. A la mà del que el porta o a la mà del... Si és empujada és una ampolla, oi? Exacte, o algú altre. O algú altre, però a fora hi ha un colom. Molt bé. Correcte. En quin important torneig ha quedat sots campió el juvenil B del Futbol Club Cardedeu? El MIC, el Conde de Godó o la Intertoto? El MIC. El MIC, efectivament. A la Mediterrània International Cup, que va perdre la final contra l'Espanyol, però vam arribar a la final. Espanyol. Sí. Quin dia tanca la deixalleria municipal? Els dilluns? No tanca mai, excepte el 25 de desembre i l'1 de gener, o els diumenges? Diguem els 25 i 1. Error, els dilluns. Els dilluns estan tancats. Si els dilluns és un bon dia. Rodolí. I última, quines lletres queden enceses al rètol de l'Hostal Galícia? S-T-A-L, H-O-S o les Senars? H-S-A. S-T-A-L. Efectivament, aquesta és. I l'última té forma, també hem volgut afegir una cosa novedosa, té forma d'enquesta. A tots els que estan aquí han participat 37 persones. Els hem fet 4 preguntes, de sí i no. I has de dir, de 37, quants creus que han anat mai a veure una pel·lícula a l'Esbarjo Verdi? De 37? De 37, quants creus... De tota creus la gent que està aquí, que ha anat al Verdi. En directe.
Aquí no hi ha bona o dolenta, però... De 35 ja han anat... De 37? De 37? 37 ja han anat 35. 32, però molt bé, molt bé. Podíem donar per... Bé, hem decidit que no diríem que estaria malament. Ja està, perfecte. Jo dic que està molt bé que de 35 persones 32 estiguin aginat a l'Esbarjo Verdi, està fantàstic. Doncs res, mira, clavat. 25 minuts. Gràcies, Enric. Disculpeu-nos, que segur que tindríem moltíssimes més preguntes a fer-te. Igualment els altres candidats, però voleu que entengueu que hem de fer un programa de 25 minuts perquè si no... Si vols te les passem perquè vegis què interessa. Ja, ha estat bastant acceptable la resposta que ha tingut la gent via correu, via Twitter, de fer-nos arribar les seves propostes, també les ullades que hi havia a la Fira Sant Isidre. I res, moltes gràcies, Enric. Molta sort el dia de les eleccions, que és el diumenge, i recordem que si voleu aprofundir més sobre les idees de l'Enric, ho podreu fer al debat que el dijous Televisió Cardedeu farà des del teatre. A dos quarts de deu, i allà sí que estarà enfrontat amb els, suposem que amb els nou candidats. Ja sabeu que avui i entre avui i demà no vindrà la candidata del PP. Realment moltes gràcies, Enric, i moltes gràcies. Moltes gràcies. S'ha fet curt. Gràcies.